Ara ja encarem aquesta segona part d'este raonament que estem fent una miqueta de balanç d'estos 10 mesos des que començarem la temporada en el mes de setembre. Hem parlat en el primer bloc de molta economia, tant a nivell municipal com a nivell general. Anem a parlar ara del que ha sigut una mica l'any des del punt de vista dels problemes socials. Sens dubte, el que més titulars ha acaparat des del mes de setembre fins ara ha sigut la problemàtica dels desnonaments, també la problemàtica de les preferents han ocupat, la dependència, les polítiques de solidaritat, com el banc d'aliments. M'agradaria que parlarem una mica d'aquests problemes socials que heu detectat als vostres municipis des del mes de setembre fins ara. En aquest cas, la política, comencem amb el tema dels desnonaments. Rosa, en l'Ajuntament de Catarroja hi ha algun tipus de política per a fer front a aquest problema? A veure, nosaltres allí el que s'ha fet és el conveni que s'ha signat en l'ICAP per la Diputació, que és assessorar a les persones que estan en un procediment de desnonament per a veure si es pot negociar. Nosaltres hem sigut un poc crítics en aquest conveni, perquè nosaltres pensem que veritablement això hauria d'haver arreplegat moltíssim més que anar a negociar, sinó veritablement intentar un poc apretar sobre clàusules abusives i parar tot el tema dels desnonaments. El que passa és que malauradament poc se pot fer contra els desnonaments si no tenim unes lleis que te protegisquen de tal. Per això, mentre tu no vagis a aproves una dació en pagament i tinguis unes lleis que te protegisquen aquest tema, tu pots publicar tota l'assessoria jurídica que vulguis, però la llei és la llei. I aquest és el problema que tenim a l'estat espanyol, que pots tindre molt bona voluntat, que se diu, pagant advocats i assessors, però si tu tens una llei que no contempla ni tan sols la dació en pagament, poc se pot fer. Sí, del tema dels desnonaments, jo recorde que fa, no me'n recordo ja, 2 anys farà, presentarem una moció per la moratòria i la dació en pagament. La modificació legal mentre la moratòria i per aconseguir la dació en pagament. I jo me'n recordo que en aquells moments, ahir en l'Ajuntament estem nosaltres, el PSOE i el PP, no arribaren a dir-me antisistema, com han dit en altres plenos, però dient que estava loco, que això era il·legal, que això era pervertir, anar contra la Constitució, contra la legislació, tal i qual. Dic, però en francès està fent, vull dir, i no és res de l'altre món, no? Però a més un discurs compartit dels altres dos partits, no? I, si fa no fa uns mesos, poquet abans de que se reuniren per a pactar els dos grans partits a nivell estatal, que ara va ser la gran solució als desnonaments, ja eren ells mateixos que presentaven la moció, i jo dic, però si al final no eixirà el que eixir de la moció, ja han vist el que eixir de la llei, no? En aquests moments és un tema, a més és que és lamentable que en aquests moments, tenint el parc de vivendes que tenim, tant privades com públiques de l'IPSA, buides, o sigui, que en aquests moments hi ha gent que estiga sent tirada de casa, entre altres coses, perquè el xec habitatge la conselleria està deixant-lo de pagar i la gent l'estan tirant des de casa perquè no li estan pagant el xec habitatge. Però això és un altre tema, no vull allargar-me. Clar, en aquests moments, i que quan nosaltres estem demanant que l'IPSA, perquè n'hi ha moltes famílies, i això afecta a tots els ajuntaments, n'hi ha moltes famílies que l'estan tirant i n'hi ha vivendes públiques que se podrien establir lloguers socials en unes vivendes buides. Sí, ara me'n diran que sí, que n'hi ha un xicot del pla, però que afecta a 4 vivendes, com aquí que diu. Jo l'altre dia ensenyaré les fotos de com s'entregaven aquestes vivendes. Però n'hi ha vivendes que només per ocupar-les tu evites la devaluació de la vivenda, amb un preu de lloguer social i tal. I al mateix temps que nosaltres estàvem demanant això en les Corts, la consellera Bonig, és que m'ha fet gràcia, no? Estava en Finlàndia, crec que era Finlàndia o Islàndia, en Finlàndia, fent un viatge. Anaven Buch i Bonig a Finlàndia a promocionar la venda de pisos d'empreses privades, de promotores d'ací que estaven buides. Entonces dius, això és la política, això és la real. Vull dir, la consellera en l'estranger promocionant les vivendes buides dels promotors privats i així les vivendes de l'ISA buides i la gent tirant al carrer per una llei que, com estava comentant Rosa, se dins de l'àmbit, ahir sí que se dins totalment de l'àmbit municipal i més enllà d'assessorar, poquet se pot fer i pressionar als bancs, a les entitats bancaries i quan desnoneu a pues retirem els diners y pasem a un altre banc, poquet més. Sí, bueno, cogiendo algo de lo último que decía Xavier, totalmente en ese sentido, Rubalcaba ya dijo en octubre pasado que cualquier banco que estuviera acogido al FROB debía estar obligado a negociar con el que tiene una deuda.
Es decir, lo que es, por decirlo de forma que se entiende muy claramente, si un banco ha recibido ayudas públicas con mucho dinero público, bueno, pues tienes que ser consciente de la situación dramática actual con aquellas personas que van a ser desahuciadas y estás obligado a sentarte. Y pongo un ejemplo muy claro y que es un ejemplo de política local. El alcalde de Albal, Ramón Marí, que además con la política que ha seguido en ese sentido, acompañando a ciudadanos, a las entidades bancàries, ha sido protagonista de un anuncio de... Se varen por així, en un raonem, és veritat, i entrant directe, Ramon, també. De una bebida determinada. Refrescante. Refrescante y energética y tal, ¿no? Entonces, me refiero a eso, es decir, sí que se pueden hacer cosas y sí que se pueden obligar, en este caso a los bancos, a hacer cosas porque ellos han recibido mucho dinero público, ¿no? Què es pot fer des d'un ajuntament? Bé, doncs nosaltres, junt en una assessoria jurídica, el que estem fent és treballant, nosaltres no eixim en Aquarius ni és la nostra intenció, però sí que estem treballant en veure les necessitats que té cada família, veure quina és la situació i va, o bé l'abogat, o bé la consellera, o bé l'alcalde acompanyant a les famílies als bancs i hem aconseguit, el que portem de 2013, hem paralitzat 26 casos, o bé desnonament, o bé els hem reestructurat la hipoteca d'una altra manera conforme d'ells es venia millor pagar a la família, o bé hem aconseguit una carència de 3 anys per a que puguen seguir en la mateixa vivenda, o bé passar el contracte a alquiler en opció a compra. Hem negociat moltes fórmules i hem aconseguit 26 casos de famílies d'Alfafar que hem paralitzat i que estan contentes en el servici que l'Ajuntament els ha donat al respecte. A mi me dona la impressió que ha aconseguit molt més la PA, un moviment social que així de la pròpia necessitat dels afectats per parar aquest atropellament que s'estava fent, que han pogut aconseguir les administracions. Jo crec que per una manca de voluntat real com tenia la PA, que veritablement quan ha hagut un problema s'han ficat allí, la pressió social en aquests moments, en aquests casos, ha sigut real i ha pogut aconseguir parar molts desnonaments. Jo crec que molt més de lo que se pot aconseguir en un assessorament legal, perquè a veure, si la Diputació, per exemple, va signar el conveni en l'ICAP, però a veure, qualsevol persona que tenia un desnonament i un procediment obert ja tenia dret a un abogat d'ofici. Per tant, ja n'hi havia una cobertura legal. Sí, doncs ara que tindré un assessorament que, a més, són 4 hores dos vegades al mes, o sigui, 8 hores al mes en realitat, per partida judicial, el que vol dir per a, imagineu-vos, per exemple, en Catarroja, per a tota la contorna nostra, un abogat 8 hores al mes. Veritablement poquet se pot fer, no? I tal volta la pressió social ha sigut molt més poderosa en aquest cas que l'assessorament jurídic, entre altres coses, perquè no se tenia una ferramenta, no se ten realment una ferramenta jurídica que puga parar els desnonaments, perquè no tens una llei que reguli la dació en pagament. Però és que ens estem anant estrictament a lo jurídic, però n'hi ha més. Darrere de lo estrictament jurídic n'hi ha els casos que venen a tu... Claro, però és que vosaltres penseu en la bona voluntat dels bancs, jo no. Claro, perquè clar, a veure, si tu no... Perdona, això no ho ha dit ningú. No, però a veure, si tu no tens una llei que t'empare, si tu no tens una llei que t'empare... Que perquè siga del PP no vol dir que jo apoyo els bancs. Bueno, pues... És que pareix mentira, sí, PP, bancos. Però, a veure, les polítiques del PP han afavorit els bancs. No me deixes ni expressar-me. Te dic que quan un veí va a veure a tu, a l'Ajuntament, va a veure a la consellera o va a veure a l'alcalde i va a contar-li el seu problema. I no sols és que després vagi un abogat que el pagui l'Ajuntament o no el pagui l'Ajuntament a acompanyar-lo al banc, sinó que volen contar el seu problema, volen tratar-lo. Tenim que anar no sols a l'estricte jurídic, sí, però a lo personal també. Primer tens que escoltar la persona i tens que transmitir tranquil·litat, tens que transmitir que ahí està la consellera o que ahí està l'alcalde. Ja, però és que no se trata de consolar. Escolta, si després anem a veure, primer les persones. Se dona l'assessorament jurídic. L'assessorament jurídic està a plena disposició si té que anar dos vegades en un dia, 2 vegades en un dia al banc. Si té que anar 3 vegades, va 3 vegades. Si l'alcalde té que alçar el telèfon i pegar-li un toc a la directora del banc, li pega un toc a la directora del banc. I la directora li farà treballar per les persones. Però si no n'hi ha una llei, mantens que l'empare... I si no es farem, conforme han fet en la camp, llevar-los el compte i ficar-lo en un altre. I quan en l'altre facin el mateix, què vas a fer? Ficar-lo mai d'una ratxona? Però no vos apropieu vosaltres de lo social. El Partit Popular també pot
fer política social. Sí, però no la fa. Així pareix que Com parleu pot del fer-la, Partit Popular però quina política apoyant social política feu? social i en Per què no seguida votareu a favor de aneu per mi. l'iniciativa Pues mira, legislativa popular de la dació en pagament? anem a votar una moció junt amb Esquerra Unida d'Alfafar apoyant les mesures de la Comunitat Autònoma d'Andalusia. Ah, molt bé, però... ¿Te pareix bé o no? Sí, però... Tampoc te pareix bé? Però resulta que no té Que si tampoc te pareix bé. Però és que no té eficàcia, això, Marta, lo que No, si està clar que no hi ha res, no hi ha res que jo diga que te parega bé. No hi ha res, no hi ha res. Xavi, Això no hi ha res. Entonces, mandatos en contra del Lo que Partido estem fent, Popular. lo que estem fent. Uy, me parece que no tornaba a baixar el micro de este programa. Disculpa, Juan Ramon no estem jutjant tu. Lo que estem fent tu i jo és una vergonya per la gent que mos està veient. No, però és que Perquè no és... I tu más, i tu más, a veure, però estem criticar raonant. les Estem polítiques raonant del i tu no Partit raones. Popular. Tu vas a que no te pareix bé ninguna política. Clar que no me parece Blanco, negro, negro, Clar blanco. que no me semblen bé les polítiques del I Partit Popular. lo que estem fent al Alfafar no te pareix bé? Sí, Pareix que però no servís estem per a lo que jutjant. estem dient. Pues t'estic dient que hem aconseguit Pare. 26 paralitzacions. Tampoc te pareixen bé? Sí, però quants desnonaments serà? Però tampoc te pareix... Vols que te'ls enviï a tu tots? A veure tu què fas? Com a És que- vegada... Anem a veure. Vamos, hem aconseguit 26. 26 el famílies problema- contentes. I ja està. Anem a repartir esto de palabras en què us pare com I el programa passat. anem a seguir lluitant. Juan Ramon. No. Anem a Juan seguir Ramon i lluitant. Rosa. Anem a veure, jo Xavi. estic parlant de les coses pràctiques que jo puga fer o deixar de fer en el meu municipi, les propostes polítiques que s'han dut a terme que han sigut exitoses, perquè això és un altre tema. Jo estic parlant, i estem parlant a nivell general local, i a nivell general local una realitat és que més enllà de l'amenaça, coacció, pressió, digues-li com vulguis, que pugues fer-li als bancs, pocs més pot fer. I és lamentable que en aquests moments tu estigues plantejant el problema com contentant-nos que n'hi ha alcaldes, siga el Vaquero, sigues tu, siga qui siga, que agafen, que facin això i li sisca bé. Hem de contentar-nos en això? No, el tema és... El que ens tindrà que contentar és el president del govern des de Madrid. A la mare del és que jo ho tinc problema. clar i vos ho I he la dit mare antes. del problema és que se li han regalat diners a la banca, Sí, jo ho se tinc li han clar. regalat diners a la banca, Sí. ara, bueno, lo del banc roïn de vivendes, passant-lo, bueno, és que és una Si barbaritat jo el és que s'ha que fet. vos dono la raó, però vosaltres no reconegueu el que vosaltres fem. Però jo sí que vos dono la raó a Lo que tu vosaltres. dius que Però és fas. que tu estàs Lo que tu- parlant és una del qüestió. teu poble Estem soles. parlant així de polítiques, de Sí, polítiques. perquè jo sóc alcalde del meu poble i m'he desvist per el meu poble. I a nivells de polítiques les marqueu a nivell estatal, en aquest cas, en aquests moments, el PP, i ho té claríssim, ho té claríssim. I no està movent un dit per a modificar la legislació per a que no tinguin que anar cap alcalde ni cap ciutadà a demanar al moïn a la porta d'un banc per a que no el tiren de casa. Però dit això, i acabe, perquè, bueno, hauria de tindre més temps, que s'han enrotllat. Però independentment d'això, en lo de la corrupció, en lo de la corrupció m'aflayaré. No, el tema perdó, lo de la paz, hem de fer una menció especial a la paz. I hem d'empoderar a la ciutadania, perquè per molt que hi hagi molts partits polítics o pocs partits polítics, vull dir, la paz és un exemple del que sí es pot. I davant d'una justícia legal era, però davant d'una injustícia legal, ha de demostrar a la ciutadania que sí es pot. I davant de lleis amorals, hem de plantar cara, perquè són lleis amorals. I això jo volia fer un esment, ja havia fet esment Rosa, jo també volia fer esment, per empoderar la ciutadania, que hem de plantar-nos quan toca. Salva. No, y en realidad casi iba a hacer una pequeña broma en el sentido que con el gobierno que tenemos, con el gobierno de España que tenemos del PP y de la Generalitat, ser alcalde del PP tiene su mérito, ¿no? Y en el sentido porque, claro, todas las acciones que tú vas a estar haciendo en Alfafar, quieras que no, es el único partido que ha votado en contra de la iniciativa popular que mencionaba Rosa, presentada por la plataforma de antidesahucios. Claro, eso es complicado porque es el único partido que en las Cortes Españolas ha votado en contra. Entonces, claro, eso pues es complicado, pero vamos, Pero quería un Salvador, poco yo contextualizarlo en ese sentido. Pero en el seu ajuntament votaron a favor. Tu momento. Juan Ramón Rosa y que me den Salvador, yo en mi pueblo... Yo represento las siglas del Partido Popular, pero es que en mi pueblo represento a los ciudadanos y primero está Alfafar y luego el Partido Popular. Y eso lo tengo claro. Y el equipo de gobierno que está conmigo lo tiene claro también. Ya está, las personas, porque las personas vienen a ti, se encuentran por la calle, tienes a tu vecino, cuando vas a llevar a las niñas al colegio, te encuentras todos los casos y tú tienes que luchar por esos casos, independientemente del color político al que representes. Pues me gusta mucho que digas eso, porque nosotros, por ejemplo, hemos presentado en el Ayuntamiento de Valencia alguna moción instando a que el Ayuntamiento reclamara
la última no es la última, pero sí que es una que tengo muy clara. Reclamará la deuda que tiene la Generalitat con los autónomos, porque les debe todas las subvenciones de 2010 y 2011, que son varios millones de euros. Esa misma moción se presentó porque hay un colectivo de autónomos jóvenes articulado en toda la Comunidad Valenciana que está reclamando lo mismo. Se presentó en Castellón y en Alicante, donde también hay mayoría absoluta del PP. Y allí se aprobó que esos ayuntamientos instasen a la Generalitat Valenciana a que paguen de una puñetera vez esa deuda, que son muchos millones de euros, que incluso recuerdo, como publicó Levante, el Mercantil Valenciano, que había un joven autónomo que estaba en huelga de hambre. Estamos hablando de hace unos meses, de final de 2012. Hombre, pues el Ayuntamiento de Valencia lo que hace cuando nosotros presentamos esa moción es votar en contra. Entonces, vuelvo a decirte lo mismo que antes. Ojalá estén viendo algunos dirigentes del PP el programa. Abans estàveu comentant també aquesta vessant social d'algunes de les iniciatives que després s'han plasmat en moviments que han aconseguit posar de la taula problemes importants. Un d'aquests temes també són els bancs d'aliments, que també ha centrat moltíssim les notícies d'enguany, lamentablement. Quin tipus de política de solidaritat esteu a favor d'aplicar en aquesta situació que estem vivint? Bueno, malauradament tindrem que anar a esta política de solidaritat, però nosaltres el que defensem és una política de justícia social. O sigui, nosaltres no estem a favor de la caritat, estem a favor de la justícia social. I malauradament, con la justícia social no està sent possible, pues, claro, o sigui, al final es queda pues, això, la caritat. I per això bueno, s'està subsanant problemes en aquests moments de xiquets i de majors que no poden cobrir ni les seues necessitats bàsiques, que és l'aliment, que és lo necessari que tenen que cobrir per associacions o ONGs que tenen que repartir aliments, però jo crec que nosaltres el que pensem des d'Esquerra Unida és que veritablement el que s'hauria de fer és una política de justícia social, on tot el món tinga cobertes les seues necessitats bàsiques, i evidentment la primera és l'alimentària. Juan Ramon. Nosaltres tota la política social la tenim englobada en un programa que es diu Alfafar Col·labora, que estan les polítiques socials públiques i per anar un poquet més enllà també estan l'ajuda de les empreses privades de la zona comercial d'Alfafar. Entonces, se apoyan 4 pilars. Uno es el del asesorament jurídic que hem dit, l'altre és l'alquiler social i l'altre és el banc d'aliments, i una quarta pata d'este plan social és l'apadrinament de xiquets. Tenim 17 casos que normalment són fills de famílies monoparentals, víctimes de violència de gènere, immigrants en situació molt complicada de molts anys en atur. Entonces, en este fons públic, i a part que les empreses poden aportar diners, el que fem és catalogar d'alguna forma les necessitats de les famílies puguen anar a comprar una targeta al supermercat, perquè no sols també col·laborem en permís de consum i en un conveni de diputació en Càritas, i Càritas fa el seu treball també, però a part necessiten altre tipus d'aliments les famílies, i ahir sí que és on anem a treballar en una cadena alimentària en targeta, una targeta magnètica carregada en X quantitat per a que ells vagin i facin la compra el més discretament possible. I l'altre punt sí que és el que més volem lluitar per ell, que és d'alguna forma l'apadrinament dels xiquets. 17 casos, fills de famílies molt problemàtiques, que sí que tenen possibilitats de poder seguir en els estudis, si tingueren un reforçament, per exemple, en matemàtiques. També tenim algun d'alguna malaltia degenerativa que necessita un monitor, una piscina, un temps de rehabilitació. Tot això d'eixe fons, en col·laboració pública i les empreses que vulguin aportar, el que fem és aconseguir-los que se puga apadrinar i després fer un report de quines necessitats tenien, en què els hem apadrinat, i després un report dels resultats aconseguits per estos xiquets de la població. De moment anem a començar en 17 casos. Salva, la situació de la ciutat de València, clar, la ciutat de València... Me ciño un poco a lo de los bancos al banco de alimentos, ¿no? Entonces sí que quiero hacer una pequeña reflexión. La labor que hacen los bancos de alimentos, en tanto en cuanto dan alimentos a aquel que el día a día pasa hambre,
está fenomenal en el sentido de que está dando de comer a alguien que en el momento tiene hambre. Pero sí que eso me lleva a la segunda parte que va en algo que decía antes Rosa, ¿no? La idea de la caridad es muy antigua, viene siglos atrás, la caridad, aquel que no se le da un poco de comer, etcétera, etcétera, y que en el siglo XIX pues es parte de la literatura, con el famoso pietismo, etcétera, que es una cosa que suena todo muy antiguo, ¿no? Teníamos que estar en otra época, eso ya no tendría que valer ahora. Por lo tanto, sí, lo que hacen los bancos de alimento está muy bien, pero nos tenemos que sentar muy en serio, y ahí sí que estamos hablando de cosas, yo creo, estamos hablando toda la noche, cosas muy serias, pero esto es muy preocupante porque es gente que pasa hambre, lo decía al principio también en una intervención, y aquí sí que no vale el y tú más, y tú... No, vamos a sentarnos, vamos a hacer de verdad un pacto, un acuerdo global que luche contra la exclusión social, que luche de verdad contra la pobreza, porque un país como España, de donde venimos, no podemos estar ahora hablando de esto. Un único dato, ahora tenemos una renta per cápita muchísimo mayor que a principios de los años 80. Pues, después de 30 años no podemos estar hablando de que haya gente, como también se ha dicho esta noche aquí, de niños que estén pasando hambre. Casos ha habido, ¿no? en algún colegio de alguna población que se han desmayado porque sencillamente no habían tomado absolutamente nada hasta prácticamente la hora de comer, y la única comida que iban a hacer es en el comedor del colegio. Entonces, eso sí que tenemos que ponernos todos de acuerdo y luchar absolutamente contra eso. Sí, bueno, jo crec que coincidim molt en Salvador el que acaba de plantejar, però jo aniria més enllà. Jo faria jo crec que la gent el que ha de pensar, i és molt senzill, és a dir, per què, abans se posava l'exemple, és que li donen no sé quants diners a Càritas. És que n'hi ha que fer ara la Diputació el banc d'aliments, els 50.000 euros del banc d'aliments i tal i qual. Però el problema és per què? Per què? O sigui, això és una demostració d'un mal govern, d'una mala gestió pública. O sigui, tu estàs per a gestionar els interessos dels ciutadans i que tingues que recórrer a subvencionar a entitats benèfiques, molt honorables, per a que cobrisquen el teu forat. Això ens hauria de fer reflexionar, efectivament, és una qüestió clara. És que jo, realment, jo no sé, vull dir, jo en estos moments, si fora president de la Generalitat Valenciana, probablement dins de 4 dies entraria en presó. Perquè jo tanqué l'aeroport i no és per fer demagògia, que com l'aeroport de Castelló ho dic perquè és el més visual i més gràfic immediat. N'hi ha mogolló d'instal·lacions i infraestructures públiques que és un malbaratament de diners. Bueno, doncs, si me tenen que condenar perquè he tancat l'aeroport i he deixat de pagar-li a l'empresa els milions d'euros de manteniment anual, però a canvi d'això nosaltres enfortim i fem una renda garantida de ciutadania, perquè pel cost, és que el que t'estàs gastant en subvencionar a Càritas, a les ONGs estes, els bancs d'aliments, i tancant 4 infraestructures, tu tens una renta garantida i la gent no té que anar demanant almoina. Té un mínim de subsistència que sí que li garanteix, la gent en aquest mínim no pot viure de luxe i ja buscarà faena, però com a mínim que no tinguem a veïns nostres, a famílies nostres, tenim que demanar... És que, vamos, és algo que és un problema molt profund, i jo sé que en això tu dius, ojalà poguérem fer un pacte global. No perquè el PP no voldria, bueno, vull dir, l'alcalde d'Alfafar sí, probablement, segur. Però l'aeroport de l'abuelito, eixe no el tanques. Ens queda un últim torn perquè ja hem arribat quasi al final, falten 7 minuts, sí que m'agradaria continuar aprofundint en aquest tema social. Quines iniciatives socials tires tu en falta, Rosa? A veure, jo un poquet en la línia de lo que han comentat Xavi i Salva, o sigui, veritablement, si tinguem una renda bàsica que cobrirà les necessitats bàsiques, això no passaria, però és que, a més, o sigui, ja ni tan segur això, és que així ja no arriben ni al mínim, és que enguany les beques de menjador s'han reduït molt. O sigui, imagina, si ja n'hi havia xiquets en problemes alimenticis i damunt tu vas reduint les beques de menjador, com s'havien reduït enguany, doncs vol dir que ni tan segur el menjar que tenien al migdia garantit, ni tan segur això. Aleshores, no és que no estiguem fent més donada la situació, és que damunt de la situació que hi ha en aquests moments de crisi, en lloc de donar més ajudes a aquells a qui més ho necessiten, el que veritablement s'estan retallant. Com, per exemple, l'última modificació de crèdit que se va fer, de 14 milions que n'hi havia per a llibres de text, se va reduir al 50%. O sigui, clar, què fiquem? També problemes per a aquells, per a que la gent que més problemes té tampoc tinguen els seus llibres de text per a poder estudiar. Per tant, primer, nosaltres som de garantir una renda bàsica
i evidentment en tot el que s'ha malbaratat n'hi haurien diners suficients i després, veritablement, unes polítiques de beques en aquelles qüestions que siguin més necessàries. Ramon, com a alcalde, quina mesura social què sé que t'agradaria reclamar des del punt de vista social? Que potser no estiga en el teu abast. Des del punt de vista social és que tots els ajuntaments que fan l'esforç, que complixen el plan, que acaben els exercicis en cert superàvit, que poguera redundar aquest superàvit en crear riquesa en el poble, tant crear llocs de treball, com pagar a les empreses, com pagar les rentes garantitzades, que en vez de que siga per amortitzar deuda, que no tinga tanta força al banc i sí que siga per a crear riqueza en el poble. Salva. 3 cosas. La primera ya antes la mencionaba, es decir, primero lo que sería como un plan de choque, un gran acuerdo. Yo sí que creo en un acuerdo que podríamos estar todos los partidos políticos de lucha contra la exclusión social, contra la pobreza. Es decir, sentarnos de verdad, porque es un tema absolutamente grave. La segunda cosa, parar esta política del PP que se está cargando la renta mínima garantizada, y desde luego no es nada que tiene que ver con el alcalde de Alfafar, pero sí con lo que están haciendo sus compañeros de partido en las Cortes, que eso sí me parece especialmente grave. Y la tercera, exactamente lo mismo con la ley de la dependencia. La ley de la dependencia fue un logro social importantísimo, que ahora, tal y como está en la deriva que está llevando la ley de la dependencia el PP, lo único que está generando, igual que la renta mínima garantizada, es más pobreza, y eso no puede ser. Sí, bueno, crec que ha tocat els eixos fonamentals, Salvador, però jo vull llançar una reflexió per no repetir arguments, per no repetir perquè dic que coincidís plenament en els eixos fonamentals. Hem de conscienciar-nos. És que hem de canviar... Quan jo dic hem de resetejar, vull dir, jo vull que els ciutadans pensaren que què són més feliços. Veient passejant per el riu i veient la ciutat de les arts i les ciències, veient passar un dia durant 2 segons a Fernando Alonso per ahir, veient a la princesa en el cavall en la... no me'n recorde, nosaltres li diguem la clòtxira, no me'n recorde com es diu exactament tècnicament l'edifici, l'àgora. Vull dir, això, o veient que els seus veïns no tenen que anar a un banc d'aliments, veient que no està el seu fill que té problemes en anar a estudiar a la beca o en tindre diners per anar en el metro a estudiar a la universitat. Vull dir, n'hi ha qüestions tan bàsiques, lo de la dependència clama al cent. El que té un familiar i veu o un conegut i veu el que estan patint, vull dir, que facin una... Jo crec que això qualsevol ciutadà ho ve. Què és més interessant? La felicitat de veure els teus conciutadans coberts sense una necessitat, els xiquets que no te tinguin que dir, no, és que mira, a la meva escola n'hi ha 25 nanos que l'únic menjar que fan al dia és el que fan en l'escola. Vull dir, de què ens importa Fernando Alonso, la princesa, Rita passejant en Ferrari? És que, de veres... jo no pense que la ciutadania tingui els valors tan canviats. Entonces, això hem de canviar-lo ja. I depèn de nosaltres. Penso que això sigui la culpa de la situació que tenim. Com? La situació que tenim és sols per la ciutat de les ciències. Rajoy dia que era un problema de confiança fa 2 anys. Bueno, per a mi consigueren passar 20 anys, perquè que se m'estan fent ja aquests anys, però dia que era un problema de confiança. Era un problema que Zapatero no inspirava confiança, que ja arribava i tenia la solució. Han passat 2 anys, I l'atur mira com va. Sí, però la culpa que el que hi ha a la Comunitat Valenciana la té la ciutat de les arts i les ciències. No, estic ficant-ho com a exemple gràfic. Vull dir, ni seran 20, ni una... Pues mira, jo no tinc un veí que està en la llei de dependència, òbviament. Disculpa, encara ha sigut una mala percepció. No, és... Però jo crec que la Comunitat Valenciana... Sí, n'hi havia que posar-la en el plànol. O sigui, una comunitat que nosaltres hem sigut xicotets empresaris, el minifundi, els llauradors, la terreta repartida, la xicoteta tenda, empreses de moble menuts, de vidre, de tal... que així han sigut capdavanters a nivell europeu. I ara, no, tenien que fer-ho tot a lo gran. L'hospital més gran del món mundial, el Gran Túria, el centre comercial més gran del no sé què. Ara anem a fer, què pot ser més gran? El no sé què.
I així hem canviat i s'han quedat sense teixit Jo estic industrial. orgullós de pertànyer a la Comunitat Valenciana i tal conforme està, pues, estic orgullós. No, jo també, jo no estic orgullós dels seus governants. Jo molt orgullós, jo soc molt valencià. Pues mira, anem a fer una última ronda per a molt breument, això sí que vos demane, perquè si no sí que ens traieran el coll en l'últim programa i no estaria bé perquè evidentment no podrem... Podem parlar de la corrupció? Molt ràpidament, una valoració i és s'ha millorat aquesta relació amb els ciutadans, la imatge dels polítics, la corrupció, com vulgueu. Penseu que la temporada que ve se millorarà aquesta relació? Home, jo no sé, avui per almenys ja n'hi ha un imputat del Partit Popular que se'n va al grup de no adscrits, no? Pues això ja millora. Pues si els altres 9 imputats que n'hi ha en el Partit Popular, m'entens, dimitixen i se'n van a les seues cases o el Partit Popular es neteja, pues a lo millor en el País Valencià se comença a veure d'una altra manera els partits, però lo que en estos moments no dona una bona imatge a la ciutadania, m'entens, és que tu tingues que el partit que governa en el País Valencià tinga una quarta part dels seus diputats imputats per corrupció. No imputats per una alcoholèmia, no, imputats per corrupció. Jo crec que això no és una bona imatge. I mentre això no se solucione, de cara a la ciutadania, per almenys per a donar una altra imatge dels polítics, evidentment la imatge de la corrupció està en el dia a dia de la política de València. Sí, no, està en el dia a dia de la política a nivell nacional i en totes les autonomies. De fet, ahí està, desgraciadament, ho tenim tots en tots els partits i n'hi ha que lluitar i n'hi ha que d'una vegada per totes es començar a canviar el xip i a regenerar un poquet, entrar en política en un altre concepte i no en el que s'ha convertit la política avui en dia, desgraciadament. Però ja t'he dit que a nivell comunitat, així, al pareixer ens estan martiritzant molt més, però que els casos de corrupció, com deia al principi, així estan en l'última, i el cap de premsa està així, l'última vegada eren 267 el Partit Socialista, 200 el Partit Popular, Esquerra Unida ne tenia, com el cas de Rivas Vacía a Madrid, ne tenim tots, i crec que si canviaren les tornes, com se sol dir en valencià, i els partits governats pel Partit Socialista o pel Partit Popular foren ajuntaments governats per Esquerra Unida o per Compromís, dins de millor 10-12 anys, els mateixos casos de corrupció estarien en aquests partits i no en el Partit Socialista i en el Partit Popular. Salva y Xavi y se n'anem. No, brevemente porque te lo veo en la cara. Sí, veritat, me notes la tensió, no? Es nota, sí. De que se acaba el programa. Sí, això transmet molt bé de... Va. Es absolutamente necesario que la relación entre los políticos y la ciudadanía cambie, mejore por una cuestión fundamental, porque los políticos, si tiene sentido, es cuando salen de la sociedad. Por eso a mí no me gusta nada la expresión la clase política, que se utiliza mucho por medios de comunicación, incluso algunos políticos y tal, porque además es un concepto prefascista, etcétera, etcétera. Por lo tanto, de clase política no. Los políticos es un ciudadano que pertenece a la sociedad, que un tiempo determinado de su vida se dedica a gestionar, como antes se decía, lo público, desde una ideología, desde otra, con unas prioridades, con otras. Por lo tanto, mientras la ciudadanía en general no considera que los políticos son parte de esa sociedad, de esos ciudadanos, y que no son parte del problema, sino que son la solución, hay un problema. Y eso tenemos que mejorarlo desde ya. Val, mira, molt senzill. Poden haver, de qualsevol partit polític, poden haver algú que clave la mala caixa o que faci una malversació en un determinat assumpte. Això està clar, i ahir no vaig entrar. Però a mi em preocupen casos com Emarsa, com Brugal, com el NOS, com Gürtel, com ara el cas de Cooperació Blasco, on veiem que diferents càrrecs públics d'un mateix àmbit o de diferents àmbits d'un mateix partit estan confabulats, alguns ja estan penats, alguns ja estan penats, altres vindran. Se confabulen per a treure un benefici, o bé per al partit o bé per a la trama del conjunt d'amiguers del mateix partit. Això recorde que el Codi Penal diu: se entiende por organización criminal la agrupación formada por más de 2 personas con carácter estable o por tiempo indefinido que de manera concertada y coordinada se reparten diversas tareas o funciones con el fin de cometer delictes. I ara vaig, perquè ja acabe. Se n'anem a la llei de partits i diu: además de ser por decisión, la disolución judicial de un partido político será acordada por el órgano jurisdiccional competente en los casos siguientes, cuando incurran los supuestos tipificados por asociación ilícita en el Código Penal.
dins de no més de 2 anys, quan es comencen ja no ser 2 ni 3, que siguin 40 o 50, i ja no he esmentat Barcenas, he esmentat només els casos del País Valencià. Algú s'haurà de plantejar això, Bueno, ara sí que ja hem arribat al final, apurant fins a l'últim segon, com sou, Bueno, moltes gràcies. Xavier Rius, de Compromís de Picanya, Saba Broseta, Partit Socialista de València, Ramon Atsuara, candidat fa del Partit Popular, Rosa Pérez, d'Esquerra Unida de Catarroja, i a tots vostès, moltes gràcies per acompanyar-nos esta temporada en el Raonem i ens esperem al mes de setembre amb més política valenciana. Bon estiu!